El debat, el treball i la reflexió estan marcant la segona jornada del 14è Congrés de les Joventuts Socialistes de Catalunya, que ha començat aquest matí amb la creació de les comissions de treball. Els joves socialistes s'han dividit en dos grups per reformular i actualitzar l'estructura, els principis administratius, les formes d'interrelació amb altres organismes i el discurs ideològic de les joventuts. Amb més de 1.300 esmenes en total, els delegats consensuaran al llarg del matí la ponència d'organització i la de política per continuar treballant per la tarda els estatuts de l'organització.